Aquest any, com bé sabeu, la Universitat Autònoma de Barcelona ha lliurat el testimoni de l'organització dels Campionats de Catalunya Universitaris per equips, més comunament coneguts com el CCU, a la Universitat de Girona. Així doncs, enguany tenim l'honor de fomentar l'esport universitari del nostre territori i d'impulsar-lo malgrat les circumstàncies actuals, perquè si d'una cosa estem segurs és que la fortalesa per afrontar els reptes rau en la salut de cadascú de nosaltres. El nostre repte, en aquest cas, sabem que no serà gens fàcil d'assolir, però alhora sabem que el treball en equip, que durem a terme juntament amb l'ECU, l'ens que regula l'esport català universitari, farà possible que gaudim plegats d'aquesta 36a edició dels Campionats de Catalunya Universitari. Complirem en tot moment amb les mesures que vinguin marcades pel Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya i per la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física, amb l'objectiu d'assegurar el benestar de tots. A més, sabem del cert que els jugadors estaran compromesos i que compliran amb rigor amb totes les mesures d'higiene i de seguretat que siguin necessàries. Així doncs, només podem mirar endavant i treballar per anunciar ben aviat la data d'inici d'aquesta nova edició. Treballar per assegurar la qualitat de l'organització i treballar per preparar la ciutat de Girona, la vila esportiva universitària d'enguany, per acollir un capítol més en la història d'aquesta terra tan lligada, des de fa dècades, a la cultura i a l'esport. Us hi esperem a tots.